El Mallorca ha guanyat a la Unió Esportiva de Lleida, això sí, quina pena, perquè hagués pogut guanyar i d'aquesta manera, en 3-0 que s'ha arribat a posar per davant en el marcador, dissipar qualsevol dubte que fins ara ha tingut aquest equip en 6 partits sense guanyar. Avui s'ha guanyat, s'ha posat 3-0, però en el final penjats del travesser, en la guinoveta, en el coll, una verdadera pena. L'equip de Lleida ha anat retallant avantatges i el Mallorca s'ha anat tirant endarrere, cosa que ha fet posar molt nerviosa a la gent. És igual, ara el que importa era guanyar. No he donat més voltes en aquest tema, perquè l'important era guanyar, duia molt de partits sense guanyar, s'han marcat gols de jugada, que també feia molt que no passava, l'equip ha tingut un altre feeling, un altre tarannà, i bueno, mos oblidam, 3 punts, se manté la diferència damunt dels rivals, que és important, i pels altres rivals, a Mallorca visita el Martínez Valero diumenge a les 12 del migdia. Crec que és la darrera gran final que se jugarà d'aquí fins al final de Lliga. De treure un bon resultat a Elche, això estarà bastant engirgolat. Lo important, sumar, lo important, guanyar, lo important, que ja queda menys per aquesta autèntica penitència, que és la segona divisió B.